Cataluña es pionera en la innovación de materiales avanzados. Son muchas las empresas que trabajan tanto en materiales poliméricos, compuestos, metales y en distintas tecnologías relacionadas con los materiales avanzados. Por lo tanto, el Cluster Map juega un papel fundamental. Es el que conectará a todas estas empresas, es en donde facilita el acceso a las empresas a los distintos fuentes de financiación a nivel europeo y al final es el puente a Europa. Que disposem d'un ecosistema molt fort i molt potent, tant pel que fa als temes de recerca, als temes d'innovació, amb els centres tecnològics de recerca, tota una part d'infraestructures tecnològiques, i el gran valor que té Catalunya és l'assistència de clústers com el Cluster Map, que pot ajudar a aglutinar tot aquest hub, ajudar-lo a desenvolupar i a enfocar amb aquests nous reptes que van destinats principalment a fer front a la sostenibilitat, a la transformació digital i a la transformació i la descarbonització de tota l'economia. I el clúster de materials avançats ajuda a crear aquest ecosistema i a donar l'impuls necessari per continuar. I he presentat el projecte Terra, que és un projecte on hem estudiat la integració de mòduls fotovoltaics orgànics en marquesines d'autobús a la ciutat de Barcelona. Aquests mòduls poden aprofitar millor la llum difusa i reflexada en ambients urbans. Aquest reconeixement és un gran orgull per tot l'equip del NanoOpto, de l'Institut de Ciència i Materials de Barcelona, i és un reconeixement a la innovació que estem fent en el sector fotovoltaic. Bé, jo em dic Marc, pertanyo al grup IMEM de la UPC i juntament amb ACES, Aquambiente i Aigües de Barcelona estem desenvolupant el projecte Bonds for Carbon Capture que hem presentat aquí. Guanyar el premi és un reconeixement a la feina ben feta, així que estem molt contents i esperem en el futur seguir aconseguint molts èxits. Fabrics és l'eina que et permet digitalitzar la teva fàbrica, des d'automatització, des de la part de venda i postvenda, fins a tota l'orquestració de la teva producció i fabricació. Un reconeixement a tot l'esforç de tot l'equip de Fabrics i aquest premi va per ells. Moltes gràcies.